L'octubre del 2016 hi va haver un moment que ens en vam adonar que estàvem fent coses que no ens agradaven. Era com si l'antiga crisi ens estava portant cap a un lloc on no ens sentíem còmodes. Llavors, en aquell moment que ens en vam adonar, el que vam fer és aturar-nos i amb totes les persones que estaven treballant a l'Ecoresort, durant 3 dies vam estar fent dinàmiques de grup i a partir d'aquestes dinàmiques de grup va sorgir una convicció, que és que la humanitat s'havia allunyat de la natura. I que el que calia fer era reconnectar una altra vegada les persones amb la natura per millorar la salut del planeta i de les persones alhora. Nosaltres vam trobar amb la permacultura la solució als nostres problemes, perquè el que volíem era utilitzar productes de proximitat i ecològics. I aquí a la zona teníem productes tipus càrnics o lactis o ous, però ens faltaven verdures. La cuina del Serrany Ecoresort, des que tenim el Verger Cerdà, s'ha transformat completament. Ara ja no és allò, faig una planificació de menús, truco i em venen uns proveïdors que em porten les coses. No, ara t'has de passejar per aquí, veure en cada moment què ens regala la terra i en aquest moment fer aquest acte de creació, de dir, tinc carbassons, doncs com transformaré aquests carbassons, com els porto a la cuina i com els transformo en gastronomia. Quan portem una d'aquestes verdures al plat, que la collim ara al matí i la portem després a la tarda, ja està en el plat, doncs estem portant una frescor i una energia en aquests plats que els converteixen en únics. Sí que, evidentment, encara no som rendibles amb tot el que produïm. Sí que els nostres restaurants, amb aquesta aposta que han fet cap a productes ecològics, això encara no són rendibles. Però mentre siguem sostenibles i puguem aguantar, estem convençuts que així com nosaltres evolucionem, la societat també anirà evolucionant, anirem despertant aquestes consciències i llavors valorarem més totes aquestes coses i a la llarga ja no serà només rendible per nosaltres, sinó que al final ho serà per tot el planeta. Com que som conscients que per poder canviar les coses que no ens agraden, les que són perilloses, doncs el que cal és agafar consciència, per nosaltres és importantíssim que tothom dels nostres clients vinguin a veure'ns al Verger Cerdà. Tot té un perquè i així ens ho expliquem i després també tota aquesta part experiencial, perquè els donem un cistellet i els nens van collint les verdures, després si tenen cuina se la poden cuinar ells mateixos i si no la portem a la cuina de l'hotel. Hi ha molts pares que després els trobo i em diuen ostres, jo no sé què ha passat, la meva filla mai ha menjat pèsols i ostres, com que ha agafat pèsols aquí menja pèsols, és màgic. És que és molt important que tots, no només els nens, perquè realment el món urbà han perdut aquest contacte amb la terra, siguem conscients de la importància que té allò que mengem.